Sí, tenim autoformació, cursos presencials i uns tallers que fem els divendres. Bé, els cursos autoformatius pues, representa que tenim uns cursos on la gent ve, s'apunta en els que tenim i també tenim unes hores de consulta. Són 24 hores al mes que cada alumne pues, pot gestionar-s'ho com a la seva manera. Que si vol vindre mitja hora, doncs pues, mitja hora, una hora, una hora. Això, pues, el que facilita més l'horari més flexible. Vale? No per córrer més, pues, n'aprendràs més. Per tant, cada alumne, pues, segons el curs que tria, pues, va al seu ritme. No dona una classe per a tots, sinó que cadascú va al seu ritme. Vale? Després tenim els cursos presencials, que això sí, ja és una classe preparada i ho fem, pues, els dissabtes. Perquè així pues, agafen gent més que es dediqui a temes més especialitzats, busque programes més, també més professionals, tipus AutoCAD, Photoshop, CorelDRAW, i clar, durant la setmana pues, treballen i per agafar més gent, pues, els dissabtes ens va millor. Aquí sí, agafem un professor extern o jo mateix, i són, pues, no sé, 3 hores al dissabte, durant els mesos que siguin, i això. Bueno, creiem que és la millor manera fer-ho així. Els presencials ho hem de fer d'aquesta manera. Entre setmana no pot ser, bàsicament perquè ja t'ho he dit, la gent treballa, la gent comercial, etc. I la formació, pues, fem matí i tarda. Llavors, donem més facilitats a l'usuari. Després els tallers els fem els divendres, que és una manera de ficar la gent en noves tecnologies, tipus Facebook, tipus Twitter, creació de correu electrònic, on la durada ja és més petita i però també és més reduït. Nosaltres estem en contacte amb els altres telecentres de la Ribera i ens anem passant pues, els manuals i pues, clar, cada telecentre pues, sap quins alumnes té, quin nivell té i cadascú fa i desfà del que en aquell alumne necessite. I si ens proposa, doncs, m'interessaria més Excel, doncs ja li busques exercicis especialitzats per Excel. Més taules, doncs, taules. Bé, ens venen gent d'entre 30 i fins a 70 anys. I normalment, aquests 2 mesos, entre 7 o 8 persones al matí i 4 o 5 a la tarda. O sigui, tenim varietat. Ells elegeixen l'hora de vindre i el dia. Que volen aprofitar les consultes que n'hi ha, doncs venen aquí, se passen les 2 hores i tant fa. Que volen agafar-se el manual que oferim i fer-lo a casa i vindre aquí a les consultes, doncs també ho poden fer. Sí, és una plataforma que va crear el telecentre de Mora, conjunta per a tots els telecentres de la Ribera, on qui vulgui doncs accedeix allí i es baixa el manual de formació dels diferents cursos que hi ha. És una manera de que tots tinguéssim una referència en els cursos que ofertem. S'ha dissenyat l'aplicatiu de gestió pues, per a controlar totes per a recaptar totes les dades del telecentre, perquè ara són 14 telecentres a la Ribera i doncs així des del Consell Comarcal es recullen totes les dades, perquè abans us les passava amb un Word, amb un Excel i cada qual independent. I l'han creat al Departament d'Informàtics del Consell Comarcal. Sempre que tenim algun problema els truquem i solucions. Són supersimpàtics. Pues molt bé, perquè vull dir, tu necessites fer una estadística i la pots fer en un moment. A part, vull dir, supersenzill, te controla un munt de coses, molt bé. Tots són avantatges, jo crec, a comparació del que teníem abans, aquest millor. Pues mira, aviam, el tipus de dades que es poden recollir per fer les estadístiques, pues, número d'usuaris, número d'altes, aviam, sempre poses tu la data que vols, igual te l'ho fes de l'any passat,
el número d'usuaris registrat per edat, sexe, població, quina franja horària és la que és més concorreguda, vull dir, recaptació per connexions, mitjana d'usuaris que te venen per dia. És molt complet. Mm-hmm. Jo sí, el considero un èxit, és super senzill, ve una persona, es dona d'alta, omple una fitxa i tu al mateix moment que ella hi es connecte i el pots donar d'alta i te dona tot el servei. Ho trobo un gran avantatge a part, allí pots saber, vull dir, el que ha de pagar la persona per la connexió i després també pues, si fa alguna fotocòpia, si ha de gravar algun CD, molt bé, molt bé. Doncs bé, el dia a dia depèn. Al matí, doncs, més que res, la gent que es ve a connectar aquí a internet. També a la tarda obrim tres tardes i fem cursos de formació, ja sigui a nivell d'informàtica per a bàsic, per a adults o per a nens, i també organitzem diferents cursos que ja és fora de la informàtica, també a nivells culturals, pintura, dibuix, anglès, i també fem exposicions aquí al mateix puntic. Doncs des de que vam obrir l'any passat, el 2008, a l'abril, doncs ha canviat molt, perquè primer venien molts immigrants, perquè Benissanet és un poble que es dedica a la pagesia. Llavors venen molts immigrants, sobretot durant el mes de març fins al setembre, i ara doncs han canviat molt perquè ven molt la gent del municipi. Sobretot primer venien molts nens, aquests nens han portat els seus pares, també els seus avis, i, bueno, i ara és més la gent del municipi que durant l'hivern, doncs, com que no hi ha tanta feina a la pagesia, al camp, doncs venen aquí i fan formació. Bueno, l'horari d'obertura del punt és de 9 del matí fins a la 1 i mitja del migdia, tots els dematins, dilluns a divendres i el dissabte de 11 a 1 i mitja. Llavors a la tarda obrim tres tardes, de 4 i mitja a 7 i mitja, que són les que dediquem a fer formació. I el preu, doncs, si ets menor de 18 anys, no pagues cap connexió, i si ets major, doncs, són 50 cèntims cada mitja hora i la primera mitja hora del dia és gratuïta. Llavors, les normes bàsiques seria, doncs, omplir un formulari les teves dades personals, com a tots els puntics, i després, doncs, si ets menor de 16 anys, has de venir acompanyat d'un adult que es faci responsable, ja que el puntic no es vol fer responsable que aquest menor pugui fer un mal ús, no?, d'entrar a internet i a pàgines que no pot entrar. Bueno, aquí al puntic també és un punt d'informació turístic. Des d'aquest abril hem obert un refugi antiaeri de la Guerra Civil. Llavors, jo sóc la persona encarregada de fer les visites guiades i de donar informació al possible visitant, ja sigui per visitar el refugi o per donar informació a nivell comarcal del turisme, no? També és punt de lectura, si algú vol vindre a estudiar o a llegir algun llibre aquí, també ho pot fer. I llavors, més que res, les meves tasques serien, doncs, d'organitzar ja tot el que siguin actes culturals i de formació. Bé, la meva tasca, jo estic contenta perquè, bueno, al final, doncs, la gent del municipi s'ha implicat molt, col·labora molt en totes les coses que es fan, inclús han fet un llibre de cuina on les alumnes de català i d'informàtica, doncs, han col·laborat a fer aquest llibre. Vull dir que veus que a poc la gent es va animant i és molt bonic, no? Ja que jo també soc de Benissanet, doncs, que puguis donar una formació al teu poble i també, doncs, ajudar amb aquesta gent, no? Thank you.
A veure, l'assessorament tècnic que tenim inclou la instal·lació i el manteniment de tot l'equipament informàtic que hi ha. Concretament aquí tenim 5 ordinadors amb 2 impressores escàner. Després també la seguretat que tenim en la instal·lació dels antivirus, la connexió a internet, amb ADSL i amb wifi. I de tot aquest assessorament tècnic se n'ocupa el telecentre de la Ribera d'Ebre, que se n'ocupa el servei tècnic. Normalment aquí quan sorgeix algun problema amb algun ordinador o en la impressora o en la connexió amb internet, el que faig, depèn de la incidència a tractar, és trucar al telecentre de la Ribera. A vegades opto per enviar un correu electrònic, d'altres els informo a través d'un aplicatiu que tenim tots els telecentres de la comarca, on podem també gestionar les incidències que hi hagi. Llavors, ells es posen en contacte amb nosaltres per saber més detalls i ja s'acorda el dia i l'hora en què vindran a arreglar-ho. Nosaltres aquí el principal motiu pel qual ens posem sempre en contacte amb l'altre centre de la Ribera és per comunicar qualsevol problema que ens surti amb l'ordinador, amb la impressora, amb la connexió amb internet, ¿vale? Qualsevol dubte que tingui jo referent al programari que ja he instal·lat o que algun usuari em comenti, també em poso en contacte amb ells. També quan fem cursos de formació els sol·licito l'aula mòbil, com també de vegades el suport d'algun dels seus dinamitzadors. A veure, quan volem adquirir maquinari i programari, bé per canviar-lo o actualitzar-lo, en primer lloc sempre ho comentem al telecentre de la Ribera i després a l'Ajuntament, ¿vale? Que és qui decideix. Normalment sempre es sol comprar a les botigues d'informàtica de la comarca. I referent a si no es fan o no el servei tècnic, dic que depèn de l'averia a tractar, de vegades se n'ocupa el mateix telecentre de la Ribera i d'altres vegades es decideix portar-ho a la botiga proveïdora de l'Ajuntament. Una mica des del començament per a fer una instal·lació dual a totes les màquines que teníem aquí al servei públic. De fet, l'ús del sistema Linux, que és el que vam optar, no està massa estès, però bueno, vam optar també per eines de navegació en programes gratuïts com ara Firefox, i l'ús també de programari per a la gestió dels documents, vale? Open Office, que també és un paper gratuït. El 2006 la Secretaria de Telecomunicacions va emprendre una acció que és ficar, com veieu aquí, uns mini ordinadors controlats per un servidor Linux, que això ja ens obria la porta molt gran a que l'usuari pogués fer servir el programari gratuït. La resposta, doncs, bueno, hi ha gent que sí, hi ha gent que no vol ni sentir parlar, però bueno, totes les estacions de treball que tenim aquí les funcionen amb Firefox i tenen OpenOffice perquè la gent hi faig un ús, no sé, l'ús que li vulguin fer, si volen utilitzar. La nostra comarca té 18 punts TICs, 18 telecentres, i nosaltres hem apostat de que hi hagi programari lliure. La gent, les escoles es estan adaptant a que la gent se connecti via amb la Mozilla Firefox i sobretot que facin servir l'OpenOffice. Quan es van implementar les màquines amb Windows, l'ús, evidentment, l'eina que vam implementar es domina perfectament perquè el navegador és igual qui faci servir, funciona completament igual. Inclús han trobat certs avantatges en fer servir Firefox, no pas Internet Explorer. Que dominin l'eina, bueno, hi ha gent, com ha dit Remei, que a les escoles ja els introduïxen al programari lliure i molta de la gent jove que ve aquí a fer algun tipus de treball per l'escola o per ell mateix ja fa servir, sense que ningú li imposi res, el programari lliure, vale? el paquet informàtic. El domini de l'eina més genèrica que sigui del sistema operatiu
està una mica més restringit perquè bueno, el sistema Linux és una mica diferent, no estem acostumats a fer servir aquest sistema. I sí, per a fer una navegació així una estona pues, ho troben bé, però ja com a tindre'l com a sistema pel treball diari o a casa, resulta de moment encara una mica lo frena una mica. El dia 6 de novembre vam fer una jornada de programari lliure. En aquell dia pues, jo va explicar a la gent que no sabia què era el programari lliure, que era el programari lliure, i la gent se va connectar amb el Firefox i van conèixer pues, que era l'Open Office, principalment. Ara també vam fer, ja fa una colla d'anys, vam fer uns manuals, uns continguts propis per a l'utilització d'eines programari lliures. Bàsicament, el tractament de textos i el tractament de dades en calc, no? Que seria l'Excel privatiu.